Bona tarda. Benvingudes i benvinguts a la revolta. A la revolta de la dignitat individual. A la revolta per la dignitat col·lectiva. A la revolta per la felicitat. A la revolta per poder nosaltres construir la gent de Tarragona, la gent de Catalunya, la gent dels països catalans, el nostre propi futur. Des del liberalisme fins al marxisme, però que tots tenim un objectiu comú. Volem la independència del nostre país. Volem la independència del Principat i alhora la independència dels països catalans. Perquè aquesta independència serà la que ens portarà a viure millor. I aquest és el missatge que sols us pot donar Solidaritat Catalana per la Independència. L'A27, clau per la connexió del Port de Tarragona amb l'interior de Catalunya i amb l'Eix de l'Ebre, també podria ostentar un rècord, la de la carretera de construcció més lenta del món. En prop de 4 anys d'obres s'han posat en servei 0 quilòmetres. Tarragona és la ciutat que no té estació del tren d'alta velocitat. No té estació del tren d'alta velocitat perquè el govern espanyol es nega a unir en alta velocitat Tarragona i Castelló. De tal manera que ara, el proper dia 19, quan se posi en funcionament el tren d'alta velocitat entre València i Madrid, es tardarà més o menys la meitat de temps d'anar de Madrid a València que anar de Barcelona a València. I hi ha els mateixos quilòmetres. Tarragona és la ciutat que té un dels ports amb més potencial de creixement de la Mediterrània, però que es veu ofegat perquè les seves mercaderies no poden sortir-hi en un tren amb ample de via europeu. Coses que passen quan els ports es dirigeixen des d'una ciutat amb tanta tradició marítima i portuària com Madrid. Aquestes són les comarques que pateixen les agressions del territori més grans. Quan no és el transvasament de l'Ebre, que ara el volen fer poquet a poquet, a base de petits transvasaments i obres hidràuliques, és el cementiri nuclear. Però vosaltres penseu, no, el cementiri nuclear no el faran, que el Parlament ja s'hi ha manifestat 2 vegades en contra. Doncs res, com si se manifesta curant. La decisió correspon a Madrid, al Ministeri d'Indústria, i el que decideixi el Parlament, el que decideixin els nostres representants democràticament elegits, és el més semblant a allò que en podríem dir paper mullat. A unir Tarragona i Barcelona per autovia, a aturar el transvasament de l'Ebre, a fer que es respecti la voluntat del Parlament de Catalunya sobre el magatzem de residus nuclears, a fer arribar l'ample de via internacional al Port de Tarragona, a que l'aeroport de Reus es traspassi d'una vegada a la Generalitat, a unir Tarragona amb Castelló per alta velocitat. Pot fer-ho, senyor Poblet? Té la Generalitat les competències i els recursos per fer-ho? No? Doncs que ens deixin de vendre sopars de brut, sisplau. O podem decidir-nos per una proposta nova, decidida, patriòtica, rigorosa i il·lusionadora. L'única proposta que pot garantir el futur nacional de Catalunya. La proposta de proclamar la independència des del Parlament. El mateix que s'estan plantejant països moderns i desenvolupats, com el Quebec, com Flandes o com Escòcia. Jo us demano que trieu aquesta proposta nova. I que ja si ja n'esteu convençuts, comenceu els vostres amics, els coneguts, els saludats. La proposta que us demano que voteu és la de treure aquest país del sot. La proposta de construir un estat de la Unió Europea modern, democràtic, plural, avançat pel que fa al benestar de la seva gent. L'estat independent de Catalunya. Aquest poble no pot ni vol suportar ni un minut més de sentir-se subordinat o escarnit per cap altre. Les persones que ho formem no volem sentir-nos ni un minut més inferiors a qualsevol altra persona. La llengua pròpia del país no pot ni vol sentir-se ni un minut més una llengua degradada, subordinada políticament, incansablement i de mil maneres atacada pels poders mediàtics i sedalment rebutjada pels altres pobles d'Espanya. Aquesta llengua no pot ni vol sentir-se ni un minut més inferior a cap altre. Jo no podria dir millor.
Visca Tarragona i visca Catalunya lliure! Perquè no hi ha arguments contra la independència. Els adversaris de la independència en aquests moments s'han quedat sense arguments per la independència. I l'únic que poden fer ara és intentar difamar, intentar silenciar, intentar boicotejar, perquè ja no tenen cap argument. I d'aquí ve aquestes campanyes que estem veient aquests dies, de tots els partits polítics, intentant tapar aquest moviment de fons de la societat catalana que està desbordant la classe política i que avui es manifesta quasi omplint aquest auditori, raó per la qual us vull donar les gràcies i crec que també us mereixeu un aplaudiment. Gràcies. Avui els joves catalans, en lloc de rebre el 18% de les beques del total de l'Estat, ja que representen el 18% del total dels estudiants de l'Estat, només estan rebent el 8% de les beques, menys de la meitat del que es pertocaria. El 28 de novembre hem de decidir continuar per aquest camí, continuar lamentant-nos, continuar plorant, continuar tapant-nos els ulls, continuar amagat el cap sota terra o afrontar la realitat i que, en lloc de ser nosaltres els que ens fan enveja veient com s'independitzen altres nacions del món, siguin els altres pobles sense estat i sempre ens fan enveja de veure com ens independitzem nosaltres. Aquesta és la decisió que hem de prendre. Bona nit, Tarragona. Bé, jo veient-vos aquí, amb la il·lusió, l'entusiasme que tenim tots, estic convençut que el dia 29 de novembre proclamarem la independència al Parlament de Catalunya. No en tinc cap mena de dubte. Obtindrem la majoria necessària per fer de Catalunya un estat en el si de la Unió Europea. Hi ha comunitats nacionals que decideixen iniciar la singladura cap a la llibertat. I com tants altres ho han fet abans que nosaltres també ho farem. I al proper cop construirem un nou estat al sud d'Europa, un nou estat a l'Europa occidental. Uns mesos abans de caure el mur de Berlín es van manifestar 500.000 de persones i efectivament es va acabar. Doncs bé, a Catalunya aquest juliol van sortir 1,5 milió de persones. I no mireu ara que l'opressió no s'acabarà. Clar que s'acabarà. Clar que s'acabarà. S'entén molt bé que els nostres avantpassats tinguessin recerts. Només cal dipositar un vot al 28 de novembre. Només això. Sí a la independència i que tinguem el nostre dret de ser. Si volem independència, votem independència. Moltes gràcies. Declarar la independència de Catalunya en el Parlament de Catalunya la propera legislatura. I per què la propera legislatura? Perquè ja no podem esperar més. Ja no es pot esperar més. La situació a la que ens han portat és d'un empobriment progressiu, no només a nivell econòmic, que ja és prou greu, sinó també a nivell nacional i a nivell de drets. Un referèndum, ho han dit els meus companys, que el Tribunal Constitucional ho ha declarat que no és possible. Però ja fa un temps que aquesta via està agotada. Ja fa un temps que aquesta via no és la que convé a Catalunya. No feu cas al pitjor ministre de Treball de la història d'Espanya, que tenia responsabilitats en un municipi de Barcelona, a prop de Barcelona, que va dir que la independència no seria pacífica, fent apologia de la violència. No feu cas d'aquest ministre de Treball.
que té el rècord de parats de la història, d'aturats. I és a favor de Catalunya, i estic segur que la Unió Europea estarà contentíssima, perquè finalment tindran un estat seriós al sud d'Europa. D'altra banda, tenim tot el dret a exercir el dret de l'autodeterminació del nostre poble. Us convido, tarragonins i tarragonines, i us convido, i ho faig de debò, amb el convenciment de que aquí tenim una plaça que votarà independència i que, tal com heu dit i com heu cridat, la voleu, creieu en la independència i la fareu possible. Us convido a que tots plegats el dia 28, votant Solidaritat Catalana per la Independència, comencem a escriure les millors pàgines de la història de Catalunya, les millors pàgines de la nostra vida. Visca Catalunya!